Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial veurem com obrir, com desar un document de Word i les parts de la interface. Doncs molt bé, per obrir el document el primer que hem de fer és anar a la barra d'eines, que és aquesta d'aquí a baix, i buscar la icona de Word, que és aquesta d'aquí. Faig un clic i de seguida s'obre. Molt bé, això és la pinta que té un document de Word. Aquí a dalt de tot tenim el nom del document, que es diu document ús, això sempre surt per defecte. Aquesta part d'aquí tenim el botó d'Office, que ara el veurem. I en aquesta part de dalt veiem les diferents opcions que tenim. Mireu, aquesta primera finestra es diu Inici i és la que treballarem més durant aquest curs. Tenim una altra que és d'insertar, disseny de pàgina, referències, correspondències, revisar i vistes. Molt bé, doncs anem al primer, que és el d'inici, i és el que treballarem. Doncs el primer de tot que farem serà escriure alguna cosa. Hola a tots i totes, com va el dia? Com va el dia? Perfecte, doncs ja tenim aquí escrit alguna cosa, les primeres coses que escrivim al nostre document de Word. I ara el voldrem guardar, aquest document. Doncs per guardar-lo hem d'anar al botó d'inicia, que és aquest d'aquí, perdó, al botó d'Office, que és aquest d'aquí. Fem un clic i aquí tenim totes les opcions que tenim per d'aquest botonet. El que farem serà ara a guardar com. Només ens posem a sobre i ja surt aquest menú. I sempre nosaltres guardarem els documents amb aquest format. Document de Word 97-2003. No el guardarem com plantilla, no el guardarem com document, no el guardarem com un text d'Open, no el guardarem com un PDF ni altres formats, sinó sempre amb aquest document de Word. Fem un clic a sobre i se'ns obre la finestra. Molt bé, amb aquesta finestra el que farem serà escriure, mireu, aquí s'ha sortit hola a tots i totes, com va el dia? Doncs és la primera frase que jo he escrit, però jo això no vull com títol del document, diré primer document. Així el diré. I fixeu-vos que ha sortit en tipus el document de Word 97-2003, per si s'hem equivocat. Clicaríem aquí, veieu, i surten totes les opcions d'abans. No, nosaltres us deixarem aquesta, document 97-2003. I on el guardarem? Doncs mireu, el podríem guardar a l'escriptori, a descàrregues, a documents, és a dir, a tots aquests llocs. Però si us en recordeu, fa uns dies nosaltres vam posar al nostre USB, li vam posar un nom. Mireu, baixem amb la barra, jo tinc el meu, que es diu USB Jordi, i vosaltres tindreu el vostre USB, que es dirà el vostre nom. Doncs clicarem a sobre, clic, i aquí ens sortirà tots els documents que tindrem dintre, tots els arxius que tenim dintre del nostre USB. Jo, per exemple, tinc una carpeta que es diu Calendar One, una altra que es diu hola nois i noies de tercer, aprofito per saludar-vos, una que tinc primera prova, i aquest és el primer document. Doncs el que faré serà guardar-lo. Baixar aquest botonet d'aquí, on diu guardar, i el guardo. Guarda. Bé, ara han passat dues coses. La primera cosa que ha passat ha sigut que el document ja no es diu document 1, sinó que es diu primer document. I l'altra cosa que ha passat és que s'ha guardat el document al nostre USB. Anem a veure. Com ja he acabat, vaig al botonet d'aquí, de sempre, i tanco el document. I aquí està el meu escriptori, amb les coses que jo tinc, i anem a buscar una carpeta qualsevol, per exemple aquesta, que sempre hi ha una carpeta aquí a baix a la barra d'eines, sempre hi ha una carpeta, o si no podríem aprofitar aquesta, o qualsevol carpeta, però jo aprofitaré aquesta, faig un clic, i vaig al meu USB. Aquí el tinc, molt bé, clico a sobre, i aquí veieu tot el que veia abans, que està dintre del meu USB, que no és l'ordinador, que és el meu USB, tinc aquests documents. Doncs aquí tinc primer document, que és el que he obert fa un moment, que ara ja no el tinc a la pantalla. Ara el tinc aquí, faig un clic a sobre, bé, faré dos clics, millor, dos clics, i aquí el tinc. Així és com guardarem un document de doc. Doncs moltes gràcies i ens tornem a veure al següent tutorial de BAM 2000.